Silenci! I tu qui ets? Jo sóc en Ignasi. I tu qui ets? Jo sóc Cristian. On vius? Jo visc al carrer Catalunya 33 del centre. On vius? Jo vic a Eivissa. Jo vaig a Sa Blancadona. Aquí escola vas? Jo vaig a CP Blancadona. Quin és el teu programa preferit? És Eivissa. I quin dia és el teu aniversari? El 29 d'abril. Quin és el teu aniversari? El 3 de maig.